Les tertúlies dialògiques suposen l'aplicació dels principis de l'aprenentatge dialògic en relació a la literatura, la música o inclús les matemàtiques. Tenen com a base les reflexions, els debats i els arguments, i també les experiències de vida quotidiana de les persones participants. Les tertúlies literàries són una reunió que amb caràcter mensual se celebren a la Pobla i els assidus a aquestes reunions dialoguen entre ells al voltant dels temes i obres literàries més diversos. La reunió d'este mes tingué un convidat d'excepció, Ramon Fletxa, el reconegut investigador en ciències socials i catedràtic de Sociologia per la Universitat de Barcelona. El que celebrem avui és el gran èxit que les tertúlies literàries dialògiques estan tenint en aquest entorn, per les quals persones de qualsevol condició d'edat i de qualsevol altre tipus gaudeixen de les millors obres que ha creat la literatura al llarg de la història, des de James Joyce fins a les Mil i una nits o qualsevol obra de Shakespeare. I llavors avui fem un acte sobre això, que inclou una conferència, inclou les pròpies experiències, un acte realment que ha desbordat la capacitat del local en què s'havia previst. Una previsió que es va desbordar. En un principi la tertúlia estava prevista a la Casa Gran, però les inscripcions de quasi 200 persones van fer que s'haguera de canviar el lloc pel centre social, per tal de donar espai a tots els que volgueren participar. Una multitudinària cita cultural que va despertar un fort interès entre la gent. Realment, jo penso que més que per mi és perquè les estan fent molt bé i llavors veuen el resultat i llavors les agrada aquest tema i és a través d'això que arriben a mi. Vesprada d'intercanvi de vivències, reflexions i opinions al voltant de la cultura i el món de la literatura. I grata experiència per als que participen d'aquestes tertúlies cada mes. Si estan interessats a participar en la pròxima sessió, apunten el 10 d'octubre a les 7:45. L'Aula Polivalent de la Casa de la Cultura acollirà una sessió al voltant de l'obra d'Albert Camus, La Peste.